Això no s'acaba mai. Quina hora és? Falten 5 minuts per acabar. Carmen, m'has de fer un favor. Sí, senyora. He d'anar al mecànic ara mateix. M'ha dit que si li porto el cotxe abans que tanque, m'arregla els intermitents, que demà a primera hora tinc revisió d'ITV. Ui, doncs està a punt de tancar. Sí, per això no tinc temps de fer caixa abans d'anar-me'n. És clar, i ara què? Ho hauràs de fer tu. Et podràs quedar un ratet més? Ja ho crec, no patisca, faltaria més. Compta els diners que han entrat avui. I ho apuntes... Ahí veus? Sí, senyora, no patisca. Després ho deixes tot dins de la caixa forta. Així tens la clau. Confio en tu, Sí, pot marxar tranquil·la. Adéu, xics, fins demà. Adéu, senyora, que arribi a temps. Bona nit. Ai, xiqueta, quina confiança. No me puc creure, t'ha deixat la clau de la caixa forta, No sé com t'ho fas, perquè mira que és agarrada. Només em faltava això. Estic cansadíssima. Sí, cansadíssima. I per què no li ho has dit? Eres el seu gosset. No, si en el fons estàs encantada. Sí, encantada. Què vols que li diga si és una urgència? Jo que volia tornar prompte. Jo m'ha d'afanyar, perquè avui Ferran té festa i hem quedat per anar al cine. Cap a on vas, Alicia? Cap a la plaça. Doncs vaig amb tu, que no m'agrada anar sol de nit. D'acord, anem. Bona nit, Carme. Au, adeu. Adeu, fins demà. Vale, sí. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Per aquí 100. 50, 60, 70, 80, 90 i 100. Per aquí uns altres 100. Vale. 100, 50, 150, 200, 200, 50, 60, 70, 80, 90, 100. 300. Vale. Per aquí. Sí que hem fet diners avui. No acabaré mai. No et meleges, t'estic apuntant amb una pistola. Ai, mare meva! Si fas el que te dic, no et passarà res, però un sol moviment estrany i dispara. Queda clar? No dispares, per favor! Agafa una bossa de basura. Afanya't! Ara, fica tots els diners al llit. Au, de pressa! Obre, Carmen, sóc jo, Alicia. Va, que això està molt fos! Què faig? Saben que estic ací. Obri la porta amb el porter automàtic, però que se'n vagin de seguida. Si fas un sol gest sospitós, ja saps el que t'espera. Perdó, guapa, és que m'he deixat una cosa al lavabo quan m'estava llamant les mans i me l'ha regalat. Ui, què te passa? Estàs molt pàl·lida. És que m'he espantat quan has picat la porta. Ah, ho sento, m'afanyo. Que et falta molt? Mare, però si la caixa està buida! Sí.
Però què n'has fet en els diners? Ja he acabat, Guillem. M'entens? Però què dius si no has tingut temps? És que jo sóc molt ràpida. Ja està. Veus? Mira quina monada de rellotge. És preciós! Preciós! Ai, guapa, no m'estires de la jaqueta. Au, Guillem, que fas tard. Adeu. Espero veure-us demà. Te l'estàs jugant. No m'agrada gens com t'has comportat. Si no he fet res, és que estic molt nerviosa. Doncs afanya't, perquè estic perdent la paciència. Obri la caixa forta, agafa els diners que trobes i fica's amb els altres dins de la bossa de basura. Ja està. Ara, ixa al carrer, deixa la bossa al costat del contenidor de la cantonada i marxa sense girar-te ni una vegada. Entesos? Mans enlaire! Què porta dins d'aquesta bossa? Com ha entrat? És que he deixat la porta oberta, saps? Reconeixeu aquesta xica? Sí, és ella. Escolte, em trobo que no cal la pistola, A on anava amb tot això? Vigileu! Hi ha algú amagat allà! Té una pistola i m'ha obligat a agafar tots aquests diners. Qui era? El fantasma o l'home invisible? Era d'esperar, ens has enganyat, Carme. Crec que Carmen està en estat de xoc. No sé què li ha passat. Ja t'ho dic jo, que es vol vendre els diners i li hem trencat els plans. Què passa? Com és que encara esteu així? Identifiques, per favor. Soc la propietària d'aquesta tenda. A mi m'havien dit que havia marxat fa un rato. Sí, visc així al costat i ara torno al mecànic que ja havia tancat. Vostè havia quedat així amb aquesta senyora? No, he vist llum i m'ha paregut molt estrany. Carme li ha buidat la caixa forta, senyora. Què? No m'ho puc creure! No és veritat! Espera, Guillem, deixa que s'explique, no? Aquests tres són els seus treballadors. Sí, els tres. Doncs informo que aquests dos m'han fet vindre perquè han trobat molt sospitós el comportament de la seva companya. Estava robant? Quan he entrat s'endú els diners. Vostè li ha demanat que els agafés? De cap manera. Havia de fer caixa en el meu lloc, em pensava que podia confiar en ella. Cregue'm, senyora, no és el que pareix. Mira, a mi no em vinguis amb excuses d'amenaces i pistoles. Aquesta història no s'aguanta per cap lloc. Li asseguro que no l'enganyo, senyora. Vostè em coneix. Perdone, però vostè com sap que algú l'amenaçava? Perquè ho ha dit ella, i jo no m'invento res. Sí, però dona la casualitat que vostè no hi era quan ho ha dit. És veritat, encara no havia arribat. Com és possible? Disculpe, vinga cap aquí. Que fort! L'espí de l'emprovador és giratori. És una porta que dona un passadís. Caram, quina sorpresa, És increïble. Mai m'haguera imaginat que hi havia això ahí. Sovint la realitat supera la ficció. Senyor, seria tan amable d'entrar pel passadís i mirar on condueix? Jo sol? A mi no em mires. Ho sento, no puc deixar soles a les dues sospitoses. Què vol dir amb això? Com pot ser que em roben els ingressos de tot el dia i que damunt la sospitosa siga jo? No patisga, tot s'aclarirà. Perdone, puc cridar al meu nòvio? Deu estar preocupat. Sí. Això porta al carrer. Només ha de girar el cantó i arribes així una altra vegada. Què en pensa d'això, senyora? No sé. Pot ser que algú hagi amenaçat a Carme i després hagi fugit.
no? A veure, suposo que vostè deu tindre l'assegurança en cas de robatori. M'equivoco? Sí, però no entenc què té que veure amb tot això. Doncs que si la seva dependenta deixa diners al carrer al costat del contenidor, vostè mateixa pot sortir pel passadís i agafar-los quan ella marxe. És increïble. Senyora! Això no pot ser, Què diu vostè? Veu moltes pel·lícules. L'operació li hauria de sortir redona. Vostè es queda amb els diners i a més cobra l'assegurança del robatori. Això és ridícul. Jo també ho penso. Acompanyem a comissaria i en parlem tranquil·lament. És un malentès. Vostè s'inventa el que vol. És un abús. No patisga, comissaria podrà cridar un advocat. Ja ho crec que et cridarem. Què s'ha cregut? Senyor, ja es cridarem per declarar. Bona nit. Que fort. Damunt ens hem quedat sense faena. Ho sento, Carme, m'he equivocat. No te m'arrimes. Tenies envidia, No, de veritat, prefereixo 1000 vegades ser el teu amic. No sé, hauré de pensar una mica. És que feies coses molt estranyes. Us estava demanant ajuda. En veritat el que hem fet és ajudar-te, no? És clar, si no haguem criat a la policia, el pla de la senyora hauria funcionat. I tu series l'única sospitosa. Mare meua, teniu raó. Quin horror. Va, veniu, us convido a prendre alguna cosa per a refer-nos una mica. Quina nit ha sigut la pitjor de la meva vida. Gràcies per no deixar-me sola.